Ole, ole, molt bé, molt bé. Podeu tocar tot el fort que vulgueu, me dona igual. I vosaltres, el públic meravellós, podeu cridar, podeu aplaudir. No passa res, no passa res. Per què? Perquè no tinc... Gràcies. Encara no he fet res, però bueno, bé. Però no, vull dir perquè no tinc ressaca. Avui és dia 1 de gener i la nena no té ressaca. No tinc ressaca, no tinc ressaca. Per què? Perquè jo estic en eixa edat en la que les meues amigues tenen xiquets d'entre 4, 5, 3 anyets i se'ls endugueren a nit a la festa de Cap d'Any. I no és el mateix, cari, no és el mateix. Una festa en xiquet no és el mateix. De fet, la beguda més forta que teníem a nit era la piretal, nena. Que veien les campanades en Disney Channel, saps? Sí. Que no eren les 12 campanades, eren les 12 campanillas, ¿sabes? Sí. I ho presentaven Mickey i Minnie, Mouse, i això sí que és de veres, Minnie anava molt més tapaeta que la Pedroche i vull dir que no s'agraeix, saps? Així a punt ho feren dues persones que estan començant, Eugènia Alemany i Carolina Ferrer, i molt bé també, estan començant, jo vull que els donen una oportunitat a aquesta gent perquè no se li veu un aplaudiment per a ells, però que, claro. Ai! I com han acabat? Com han canviat les coses, Com han canviat les coses? Jo me'n recordo quan era més joveneta i anàvem a comprar el sopar de Cap d'Any amb els amics, en el carro Mercadona. Compràvem 25 botelles d'alcohol i 2 pizzas. I érem 15 per sopar, nena. I encara hi veieu que deia, no se quedarem en fam. I algú li feia, toca, agarra un paquet de papes, a veure si rebentes, sangonera. Bueno, i ara què? Ara ja han passat el que és el Nadal, els soparots, els dinarots, el Cap d'Any, tot això. I ara què mos queda fins al que acaben aquestes festes nadalenques? Què mos queda? Jo vos ho dic, consumir. No com a nit, consumir. Consumir, comprar, vendre, regalar, a lo bèstia, Ara consumir a lo bèstia, per què? Perquè ho diu la televisió. Perquè ara tu enxufes la televisió i només sents anuncis de colònies, de torró, de cava i de xoguets. I què passa en els altres anuncis? De tota la vida, de tot l'any? No estan. Estan com Íñigo Errejón en Podemos, en un segundo plano. Estan ahí, nadie sabe quién es. Saps? Sí, els anuncis de tota la vida. Com per exemple, jo dic, ara Nadal no t'agrada conduir? Que dic que si ho fas per no trobar-te un control d'alcoholèmia, vale, guai, saps? Que estàs en un sopar d'empresa i dius, hòstia, que no trobo les claus del cotxe. No, és que no trobo el cotxe. No, de fet, és que aquesta no és la meva empresa, no sé què faig així. O què passa en el escofbrite? Que en Nadal sí que puede estar sin él. Que no vas a fregar, Manolo, en les festes? Dic Manolo i algú l'he petat el cap, saps? Perquè de feminisme tampoc va bé. I bueno, l'escofbrite... I el Fairy? Què passa amb el Fairy? Que, perdó, una cosa, un inciso, deixeu de gravar si voleu, però jo vull parlar amb el senyor Fairy, personalment, la càmera és... Vale. Senyor Mr. Fairy, Mr. Carambirubí, dos cosetes. Basta ya de engañarnos, publicitat enganyosa, per favor, ja, ¿vale? Per què? Passe perquè t'inventes pobles, Villarriba, Villabajo... Passe, i te'ls has inventat, Fairy, te'ls has inventat perquè jo he anat a buscar-los, ¿vale? Sí, perquè soc fadrina i tinc molt de temps lliure, ja ho sabeu, però... I jo he anat a buscar-los, i no estan, que jo portava el GPS boig, el portava boig, jo anava per ahí el GPS boig. Ja va arribar un moment en què el GPS me va dir, en la siguiente rotonda bajas y preguntas. Això t'ho passa, lo de que t'inventes pobles, t'ho passa, però lo que no te passa és lo de l'eslògan, Fairy, no t'ho passa, L'eslògan, Fairy, el milagro antigrasa. El milagro antigrasa
m'ha begut 3 botelles i estic igual de grossa? No, explica'm això. Igual de grossa, no he perdut ni un gram. Això sí, ara quan me tiri un pet, m'ixen unes bambolletes que faig monòlegs i per la vesprada festes infantils. Us ho dic perquè... I ara, què mos queda? Com estàvem parlant, anuncis de colònies, de xoquets, de torró, tal. Vale, analitzem. Anuncis de colònies. Jo me'n recorde dels antics. I si anunci, que estaves tu en Nadal, jo me'n recordo, jo estava en casa, estàvem en Nadal, sopant, en camp els abuelos. I de sobte, i si a la tele l'anunci, una moto grossa, gran, d'estes guapes, una persona conduint, es llevava el casc, i si hi una rubia, templada, fornida, ben bonica, ahí, en seguida es baixava el canalillo, hasta el punt justetet, per l'època, ni per ti ni per mi, ahí, pam, Això s'hauria així que pareixia el misteri del sol. Sí. I només una frase. Busco a llacs. En ma casa se feia un silenci sepulcral i només es sentia la bancada de m'abuelo fent cac, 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 i el marcapassos de l'abuelo a contratemps fent can, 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 taca, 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 i tots els nens ballant pel gat. Navidad en casa de los Tomás, això no ho veureu. Sí, sí, sí. Però, això no estava guai. A més, era una xica, com dia, no? Eixa xica havia sopat bé, no? Era una dona fornida, una dona... Jo crec que aquesta dona ha tingut que dinar a Nadal en casa Matia. Perquè Matia fa un putxero que podia acabar-se la fam en el món sense problemes 3 vegades. O sigui, vull dir-te, el caldero que fa Matia, ahí n'hi hauria aigua ahí, n'hi ha caldo ahí, jo m'ha somat i he vist gent fent regates. Passa. T'ho xure. Jo dic, i diu, vaig a ficar pilota. Això no és pilota, això és el puto balón d'oro, nena. Que enguany farem la gala i tot i li donarem a Jaume Domènech, con 2 cojones. Diu, és que és porter i no xua. Ja, però he de llevar-li-lo al Cristiano Ronaldo, com mola, Claro. Total, més és d'així de Castelló, collons, el Jaume. Total, que ara han canviat les coses. I veus un anunci de colònia de les xiques d'ara, ara no, ara són models, són aixina, esquelètiques, primes, que això, influencers, són influencers d'aixes, que pengen fotos a l'Instagram, que pesa més la foto que ella. Sí, és aixina. I tot el rato, fan postures, tot el rato, tot l'anunci aixina. Nena, que s'ha donat casos de que l'ha aterrat un avió al costat, tu. Tant de menetxó de brat, el pilot, pues ahí, pam. Sí. Han canviat les coses. Anuncis de colònies, pam, tancat el tema. Un altre, anuncis de torrons. No són molt creatius. Vull dir-te, 1880, el torró més car del món. Pues no el compré, idiota. Com vas? Hacendado, pam, 0,90. Claro. Què de que això? I després n'hi ha un... Se'n recordareu, no? És típic, aquest anunci de torrons. I a mi m'ha fet investigar sobre això. Un xic, que pareix ser que se n'ha de casa fa temps, sa mare no ho ha superat perquè està en la foto d'ella, filla meua, no ho ha superat. I de sobte arriba el Nadal sense dir res, sospitós. Toca la porta, la família obre, no se ho esperava, sospitós. Tots emocionant-se, però ell mirant com dient,
sí, entro, però cuidado, saps? O sigui, mirant per darrere, tal, molt sospitós. La mare que se gira i se dona compte, ai, fia meua, ai, l'agarra, l'abraça, sí, però ell l'abraça, però com dient, molt sospitós, molt sospitós. Jo he investigat i he averiguat qui és, jo sé qui és aquest xic, jo sé qui és aquest xic. I aquest xic és Jax, que encara està fugint de la rúbia. Claro! Sí, sí. I després estan els anuncis de xoguets. El Nadal són per als xiquets, això és així. Jo m'aborrone cada 6 de gener, quan veig el meu nebot baixar les escales, superemocionat, en pijama, cridant, papa, mama, que han vingut els Reis, papa, mama, que han vingut els Reis. I jo me'l mire i li dic, mira, 28 anys el gilipollas. No fem carrera d'ell, no pot ser. Però, com vos dic, els Nadals són les festes per als xiquets, per a disfrutar d'ells, per a portar-los al circ, a la fira, al teatre, sempre, a l'Espotxove. Hòstia, l'Espotxove! Se'n recorda de l'Espotxove? Jo quan era xiconina que anava a l'Espotxove i m'ho flipava en Choni, Poti, Tiriti. Oh! Choni, Poti, Tiriti. Ahí està. Vitamina A, ja la baba, la vitamina B, ja passar-ho bé. Que no sabia si estava bé esta Choni, Poti o algun hora hay que vedo. ¿No lo que dices? Muy loco. Sí. Però després de Choni, Poti, Tiriti va vindre Maria Bradelo. La xica feia el que podia. El director del programa li preguntava com se diu el programa? I aquella feia Babalà! I ala, 15 xiquets angolits. Sí. Al final la canviaren per un gos, que se veu que parlava millor que ella. Però bé, mira, ja tenim un any nou, veus? I a més un any bonico, perquè ja tenim la nostra televisió de nou, televisió nostra, per a tota la comunitat, que bonico, Sí. Jo, mira, ja que estic així, m'agradaria fer propòsits. Propòsits per a l'any nou, per a la nostra televisió. I me fique seriosa perquè és bonico, jo crec que és bonico dir avui, que ja tenim la nostra ràdio, televisió, de nou amb nosaltres, a mi m'agradaria que tota la comunitat valenciana visquera en pau, que n'hi hagi una segona temporada de Comediants per demanar. O sigui, sí, molt bé, sí. Que he sentit per ahí, no, però tu no estaràs, doncs no la feu. Que, mira, jo soc molt futbolera i a mi m'agradaria que tornara el futbol en obert a punt. Perquè se'n recordeu del passat, això que diuen de partit oferit per Bancaixa. Que ara, conforme està la cosa, seria partit oferit des de la càrcel de Picassent, que és on estan dins tots. Estan ahí tots. Sí. I que facin un partit del València o del Villarreal en obert, a poder ser a migdia després de dinar, perquè en l'avorrit que xuen, doncs sí que fa la becaeta millor, saps? Sí, conforme està, sí, no? Bona nit, Castelló, i feliç any nou!